Diuen que a Barcelona ja hi ha més gossos que nens. Hola, sóc l'Estrella, la gossa del barri Maresme, de Barcelona. Tinc 2 mares i visc a cavall de diversos barris de Barcelona, un d'ells el barri Maresme. Molts confonen el barri Maresme amb el barri Besòs i per això potser no ens fan cas quan reclamem millores. Al barri Maresme de Barcelona tenim l'associació de veïns més antiga de Barcelona. Aquest any fa 60 anys. Al barri tenim el club de futbol Pujades. A mi m'encanta venir a veure els partits. Aquest barri és un exemple de lluita obrera tot el segle XX. Gràcies a les manifestacions i activisme de les persones obreres del barri s'han aconseguit equipaments com el centre cívic, el menjador solidari i ara també voldríem que hi haguessin més espais verds i zones d'esbarjo per als gossos com jo, que no hi ha cap a tot el barri. Fa anys que reclamem que edificis com aquest, històric de l'època industrial, es recuperin com a centres d'art, de música, per dedicar-li al gran artista Pau Donés, per fer també punts lila per les dones maltractades i espais una mica per tot el poble. Equipaments com el casal de barri Maresme, que sempre està buit i es tanca a les hores del cap de setmana, que seria quan podíem anar més sovint i fer-lo servir, com la biblioteca o coses així. Al nostre barri no hi ha molt comerç i hem d'anar a l'eix comercial de Poblenou a buscar moltes coses com ara accessoris per a gossos, veterinaris, etc. Sort que a la ciutat de Barcelona ja podem anar en metro fa temps, els gossos, i a mi m'encanta anar d'una zona a l'altra tan ràpid i puc passejar per on vulgui. Al nostre barri, el barri Maresme de Barcelona, portem diversos anys amb moltes obres continuades. Han fet molts pisos de luxe, pisos per a estudiants de luxe, però no fan equipaments per nosaltres, ni zones d'esbarjo, ni zones verdes, ni pipicans, ni res. Els caps de setmana no hi ha obres, però es deixen els obrers les seves eines, deixalles i totes les restes de les obres i jo me les vaig trobant. Hosti tu, mira, guaita, 2 martells, superxulos. Això em recorda a la lluita obrera del barri, del Maresme. Haurem de tornar a la lluita obrera per reclamar els que ens pertoca. Zones verdes, espais per gossos i equipaments que estiguin oberts els caps de setmana. Perquè en el passat està el futur.